Tot just el tren ha sortit d'entre les fragors del túnel que travessa el massís abrupte del Collat Negre. Ja fa estrany a la Laura aquest canvi sobtat en la llum. Fins li sembla que el sol i tot s'enteli amb un comens de grugom a l'altissa. Després, fixa l'esguard vers la direcció que du el tren, cap a aquest altre punt incert on abans d'una hora veurà com si comarquinal sortís de sota terra amb els campanars de la Seu, del seminari, dels asils, de les cases de penitència, entremig de camps de patates i moresc. Gairebé tot el paisatge del pla que ara comença és alterat només per la grisor d'alguns pujols de llicorella que aguanten ermites acompanyades per un xifrer esberlat pel llamp. Després segueix amb la mirada els camps ennegrits per la tardor que comença, els turons nus calcinats, el doble rengle de xiprers que duen al cementiri. Tanmateix, no és pas així com la Laura s'havia imaginat el paisatge de Comarquinal. Què mires? Aquest el de boira que sembla com si volgués tapar-ho tot. I ho taparà, no ho dubtis. La nostra terra no és com la capital, on sempre hi fa bo. La boira no es deixa de petja fins la darreria de maig. En canvi, tampoc tenim aquella humitat als vespres, com a Barcelona, que us fa estar groc si us malmet el pit. No passa a tothom. I és clar que no. Tu n'ets una, per això t'he triat. Eres el boi millor que hi havia a Barcelona, i m'ho porto a casa. I encara que no tenim grans divertiments, em sembla a mi que en un parell de mesos no ho canviaries per 100 Barcelones. A veure... Que inspecciones! Miro si faràs prou efecte. Segur que la Teresa vindrà a rebre'ns amb algú més. I com que la meva germana és del moll antic... Laura de Muntanyola. Sona bé. Els cauràs com una bomba. La sort que no porto res que pugui causar mala impressió. No t'amoïnis, que ja s'ho inventaran ells. Tu en tens la culpa. Per què no m'adverties a Barcelona? Si és precisament el que vull. Ja veuràs el rebombori que mourà la teva vinguda. Els grinyols que sentirem de la parentela. Serà divertit de debò. Que bé que se senten les campanes, oi? Gràcies a Déu, no és com Barcelona. Allà entremig de tant xivarri no se sap ni quan passa Nostre Senyor. La meva germana Teresa. Ja som a casa. Quina delícia. Aquesta calaixera no l'hem treta mai d'aquí, perquè és molt atrotinada i no és gens pràctica. A les golfes n'hi tenim dues més, amb tot d'altres baluernes. Quin greu. Potser restaurada per la Sala, d'aquesta casa podríem fer-ne un palau. Ja no s'estila. Però tu mateixa, des d'ara tot pertoca fer i desfer. Jo? Qui més m'estressa? Esclar que nosaltres no hem volgut tocar mai res de tal com ho tenia la mare. Però no has d'estar-te'n per aquests miraments que només són meus. Perquè en Tomàs Rai, ell és desmemoriat, com tots els homes. No diguis més això de si he de ser la mestressa o fer el que vulgui. Aquí tot continuarà com tu sempre has fet prou bé. Sí, ja pot estar content en Tomàs. Ai, ho estarà. El meu pare va ensenyar-me a tenir horror a manar i a ser manada. Cal independència per tots i viure tan bé com es pugui. Però una cosa vull. Vull que siguem amigues. Perquè en Tomàs sigui feliç i també per ser-ho nosaltres. Déu vulgui. Potser que m'anés a canviar de roba. Esclar. Entretant baixaré a la cuina una estona amb les noies, que ja es fa fosc i encara no hem dit el rosari. I així, mentre esperem en Tomàs, escriuré a la meva cosina Maria per fer-li saber que ja hem arribat. Maria, ja hem arribat a Comarquinal. Ja sóc a casa meva. Si sabessis quin so tan dolç té aquesta paraula i a quina casa he entrat. Però la veuràs quan vindràs. Mobles com catedrals, llums de cristalls, escaparates amb sants, una cuina com un saló amb tots els seus estris d'aran i també llar de foc.
Tenim escalfapanxes i jardí. Qui ho havia de dir de la pobra Laura, recollida a casa vostra perquè no rodés com una ploma per la Barcelona del meu cor. Però no creguis, Comarquinal és tot una senyora ciutat, amb bones esglésies i amb convents a desdir. Per tot se sent un silenci tan agradable que em sembla que quan m'adormi no em despertaré fins al cap de 8 dies. Que diferent que és l'amor de tot allò que ens afigurem. Però el que jo no tornaria pas enrere. Malgrat la basarda que sento quan penso que en Tomàs i jo no hem tingut prou temps per conèixer-nos. Sols dues coses m'han causat mala impressió d'ençà que sóc casada. I totes dues han estat avui. Una és la boira d'aquesta terra. Una boira humida que apareix cada vespre i que cobreix tot el pla durant 8 mesos l'any. I l'altra ha estat la rebuda que m'ha fet la germana d'en Tomàs. Acabo perquè en Tomàs ja puja a l'escala. Digues a la tia Amèlia que s'ha alliberat de sentir les meves eternes escales i arpegis. Ara que tinc un piano d'aquells que només s'assumien, és quan estimo i enyoro més el de casa vostra. Tan modest i tan fidel, però que va saber-me acompanyar en els moments més neguitosos de la meva vida. Fins aviat, Laura. Encara no estàs llesta, eh? Fas goig de debò. Si entraven! T'agrada fer-te pregar? Tu vols portes ben tancades. Ai, Tomà. Deus pensar que sóc un salvatge. Penso que he posat a casa teva. A casa nostra, digues. Però si no fa ni un dia que som aquí. I què et semblo? Posat a casa. Doncs em sembles una mica una altra. També m'ho sembles tu, una mica una altra. Com si cada dia et descobrís. I quan s'acabin els descobriments, què faré? Sóc aprensiva. Maniàtica ets. Però és que ens coneixem tan poc. Què són 4 mesos per saber? Encara vols saber més. De tu sé que tens un posat misteriós i te'n guardes el secret. Quin secret? No el sé, però hi és. Tu saps riure. Una rialla franca, vull dir. No sóc divertida. Va semblar-m'ho així, que et vaig posar la vista a sobre, allà al terrat de casa de la teva cosina. T'havies acostat la mà als ulls, com si volguessis saber què hi ha més enllà de Montjuïc. Ho faig d'esma. I de vegades mires. T'has fixat com mires les estàtues? No ben bé lloc. I va acudir-se'm que tu, i cosa que no entenc, havies de ser per mi mal no en descobrís el misteri. No és cap misteri. I jo voldria estimar-te una mica més cada dia que passi. Ho és talment la corona prima dels sants dels altars. No m'ho diguis, això, que no m'ho mereixo. Jo voldria estimar-te encara més i més i més. Ja n'has après amb 5 setmanes de casada. Déu nos en guarda on ja està fet. I com vol que l'anomeni a la dona del seu germà? Dient-li senyora, ja quedes bé. L'endemà, en havent dit el rosari, mentre l'olla vessi les minyones que abdellen una troca vora la taula de noguera que guarda el pa de 9 lliures i la ganiveta centenària, la Teresa es determina d'anar a visitar l'oncle Llivori, vist que els nuvis no tenen pressa a baixar. Surt de casa. Camina amb tota la pressa que li permet la seva gravetat de persona assenyada, sobre la qual han convergit destilades totes les virtuts pairals de la família i de la contrada. A més, a Comarquinal, una senyora que respecti, si per cas ha de sortir sola, mai ho fa amb pressa. Podria fer mal pensar. La Teresa arriba al portal de casa de l'oncle Llivori.
puja l'escala a la claror estantissa d'una bombeta protegida per un morrió de filferro que la guarda de males mans. Fixa l'esguard reverent en un sagrat cor amb el jo regnaré, de planxa de porcellana, i truca. Ja la tenim aquí, la nostra Teresa. Ai, ombra. Què passa? Ja és a casa. Ara ja no em queda més remei que deixar-me trepitjar o anar-me'n. Trepitjar, eh? Primer se't tornarà d'allà on ha vingut. El que sí que penso que hauries de fer, com aquell qui no vol la cosa, és no donar-li la clau de cap a mare. Si de vella tu ni li acostumes, després ja no gosarà exigir-les. Ai, Teresa, Teresa, encara no puc acabar d'entendre com no vas poder treure-li el cap aquesta noia en Tomàs. Prou que vaig provar-ho, oncle. Però en Tomàs no em va voler escoltar quan jo li retreia que aquesta noia era una forastera vinguda, Déu sap d'on. Em va jurar que si ella el rebutgés, es llançaria dalt a baix de la resclosa. Cap dels nostres passats no hauria fet un casament així, li deia jo. Els nostres passats eren uns pagerols que no sabien de lletra, em va respondre, i que es casaven amb les unces de les pobilles lletges quan l'oncle capellà els ho manava. I jo sóc un home a la moderna. I què havia de fer jo, oncle, si no creure'l? Ella és l'hereu. Sí, esclar. És l'hereu. És l'hereu. Per mi, que van donar-li alguna cosa per veure en Tomàs a Barcelona. No sé. Si el pare visqués, no ens veuríem amb aquest tropell. Però, esclar, com que es va morir, quan en Tomàs només tenia 14 anys, ja sabeu que ell no ha volgut seguir mai la carrera. I com que sempre ha pogut fer-se passar tots els gustos, doncs, qui més amb que ell? Sí, esclar. I van a caure en mans d'aquesta gent de Barcelona, que sempre van tan mudats. Oh, però amb aquells badalls de gana que fan pel carrer. Sí. I aquell deliri que tenen per casar les noies. I rep, qui no en té la culpa? Ara que de bon gust a triar n'ha tingut en Tomàs. La Laura Fagots és bonica de cara. També ho és el diable quan li convé. A mi no m'agrada gens. Trobo que té massa pretensió per ser una pobra. I diu que d'una mitja de goma. No, clar. Això fa córrer la mala llengua de la Torroella, que està que no hi veu, perquè no va poder casar en Tomàs amb la bleda de la seva filla gran. No, m'hi ha fixat molt bé la Laura. I us asseguro que no hi porta res a les cames. Ni mitges, com qui diu. Si la mare ho veiés. I en Tomàs què fa? Oh, ell la mira com si fos una mare de Déu. Esclar, el deu fer tornar boig. No, sí, ja en veurem de comèdia, ja. I per cert, que jo no vull haver de sufocar-me per ells, que aquí no és com a Barcelona. Deu haver portat un bé de Déu de coses boniques. Amb els diners dels altres no costa gaire. I la roba de sota que dura. Com la d'una ballarina de pai-pai, Déu em perdó. Tots sedes i brodats a desdir. Pots comptar. Té roba prima i poc folgada. Només d'una maleta que ha desfet, he vist que treia camises de color blau, taronges i una o dues de negres. Negres? Negres! Negres? Esclar, me'n faig càrrec. Si no, com s'ho farien certes dones per tenir els homes encaterinats. Ai, oncle, ja em veig fora de casa meva. Tant com m'he fanyat perquè casa nostra no es ressentís i ara es presenta una sobrevinguda per aprofitar-se del bon nom dels avis. Per alguna cosa encara sóc el cap de família i puc aconsellar el teu germà en cas que veiés que aquesta noia surt de les tresqueres que pertoquen a les dones de la nostra família. No, Teresa, no. Primer de tot has de ser tu, perquè tens un bon dol. Has de pensar que ella ni la roba que porta al damunt no és seva. En canvi, tu tens part de la casa i aquesta és la teva força i el teu dret. Sí, sí, però segur que es vestirà com una disfressa, com si fóssim a París. Disbauxes de gent que no ha tingut mai una passeta seva, de gent que sempre ha hagut de viure en cases de lloguer. Sí, potser es posarà la camisa negra. I diu que es pinta les ungles? Sí, es veu que sempre ho ha fet. I després de banyar-se, corre tot el matí per casa embolicada amb roba gruixuda i prou. Sí, però bé la deu cordar. Home, oncle, només em faltaria això per obligar-me a sortir de casa. Encara que és gairebé el mateix, perquè per molt que es tapi fins als peus, s'endevina que va nua. Malament. Hauré de fixar-me. I fer-la llaurar dret. La Torroella. Ah, doncs me'n vaig. Bona nit, oncle. Adéu, noia. No li vull donar el gust que s'adoni del meu trasllat. Segur que ve per saber. Teresa, no tinguis miraments amb la forastera. Dones acostumades com ella no tenen vergonya ni coneixen la prudència. Ai, Angelina, estic com esporuguida. Sí, creu-me. A segons quines hores vigila que les portes estiguin ben tancades.
Alguns casats sembla que tot els hagi d'estar bé i no es fan càrrec que tenen persones solteres a la vora. Ai, que Nostre Senyor m'ajudi. Si no te la vols trobar, surt per la porta del jardí. Sí, més. Santa nit, Teresa. Santa nit. Ja va, ja va. Bona i santa nit a tothom. Bona nit. Ajuda'm, va. Me faltava aquesta. Que m'heu preparat la mostra de l'escola? Vinc del novenari dels folicots. Però si ja no hi va ningú. Són pocs i triats. Una església plena és com un carrer. Aleshores, què faria vostè en una església de Barcelona? Quan hi vaig, ni la missa no m'aprofita. Recordo una festa a la catedral. Vessava de gent. Em varen donar un pessic. No hi he tornat més. No sé com gosen dir-ne catedral. Rònega, fosca i plena de racons. Si sabés, la dona del meu cosí ens ha de dur la moda de les camises de colors. Fins en porta de negres. Jesús Maria i Josep, quina indecència. On vas, tu, ara? Quan una té prou feina, no li vaga d'estar parada. Ja ho sabem, que ets treballadora. Seu una estona més amb nosaltres. Creu, dona. Sembla que aquesta boira espessa no vulgui marxar mai. Potser plourà aviat. Si sabés, Llivori, què m'ha dit el meu germà, el canonge? S'han rebut noves de Roma. S'assegura la beatificació de la tia del senyor Vilella. Oh, i era hora, com si coneix la mà del fill capellà. Esclar, com que diuen que està també amb un d'aquests cardenals italians. És el que he dit. Aquest xicot pujarà de seguida. Amb la germana de l'àvia mig santa, ell aconseguirà la prebenda que més li convingui. Sí, ja ens van deixar dins els Vilella, ja. Me'n vaig assegurar, aleshores que l'aneu en Pep va fer aquell negoci tan estrany dels guants, que tot com a Quiral se'n va escruixir. Sí, ja ho recordo. Ja sap que tenim novetats. Com diu? Sí, que els nuvis han tornat. I des d'aleshores la Teresa està ben trasbossada. Es veu que quan ella deien en Tomàs que aquesta noia era una forastera vinguda d'aquí sap on, en Tomàs li va jurar que si ell el rebutjava es llençaria d'alta baix de la resposta. Què diu? Tal com sé. Ara, qui no hi porta res a les cames? No. Ni mitges, com qui diu. Només d'una maleta ha tret camises de color blau, taronges i fins 3 o 4 de negres. Esclar, com s'ho farien, si no, certes dones, per tenir els homes encaterinats. Verge Santíssima. Ai, Déu que se la mira com si de la Mare de Déu es tractés. Esclar, el deu fer tornar boig. No, si ja ho dic jo, que en veurem de comèdia. La boira va caient espessa, grisa, negra. Abriga la plana tardoral i adormida en la nit. La boira protectora que guarda la ciutat estesa al cor del pla. Mentre que en altres pobles de les rodalies, més elevats de nivell, veuen lluir els estels i un comens de lluna. La boira, amb les seves flonjors humides, preserva la ciutat d'influències estranyes. Perquè vegeti entre els seus sants morts i vius, perquè dormit i recollida en ella mateixa i no se li escampin els bons ni els mals pensaments. Fins als campanars, malgrat l'aparent d'alè d'alliberar-se, regalimen oprimits dins la boira subtil com els somriures dels habitants de Comarquinal. Avui, el comentari màxim ha estat dedicat a l'arribada de la nova mestressa dels Muntanyols. El Casino dels Senyors, a la Fals, el Cercle Sant Lluís, les tres societats distingides, ja han estat anomenats peça per peça tots els detalls del vestuari íntim de la Barcelona. La ciutat es desvetlla. Ja de bon matí que el sol pugna amb la boira fins que a les 10 o a les 11 guanya la partida. Un raig pàl·lid llisca de viatge entre el porticó malclós, el dormitori dels senyors de Muntanyà. Thank you.
Què fas, Filomena? Comencem bé el dia. Què mires? Mirava si baixaven tan tard. Au, parla clar, no te n'estiguis. Un punt a la boca m'hauria de fer. Ja no estan per músiques. Potser es vesteixen. I cap, no he sentit pas les aixetes. Ja tornen a jeure. Ai, no siguis malpensada, Filomena. Quin escàndol. I com em va dir que vol que l'anomeni jo, la dona del seu germà? Dient-li senyora, ja quedes bé. Senyora? I no porta ni un fil de roba que sigui seu. I si no li encertem els gustos? Aviciada els àpats de fonda, que no es cregui que aquí li volem fer passar gana. Els barcelonins, rai, els agraden els bons plats de pagès. Ah, avesada poca teca. I el seu germà sembla talment que no se n'adoni de res. Els homes ja se sap. Ai, senyor, que l'àngel de la guarda no me'l deixi de la mà. Maria, en Tomàs no em deixa tocar de peus a terra. Quina dèria que té aquest xicot per mi. Casa't, Maria, i ja m'ho sabràs dir. Ell és un xicot directe i no es farà mai interrogacions empipadores. És d'aquells que, segons a quines mans hagués caigut, segur que l'haurien desgraciat. L'amor. Fet i fet, l'amor és ben fàcil i plaent. L'amor... Qui sap si n'hi ha d'aquella altra mena, sublim i dolorosa, de què en parlen els millors llibres i que omplen tants de prestatges d'aquesta casa venerable. La Teresa, la germana d'en Tomàs, té 40 anys, però és com si en tingués 400. Es veu que és una bona dona, però esquerpa i engelosida de la seva rutina. Em sembla que, tret de la seva mica de deures religiosos, els seus delers no van més enllà dels fogons al cove de la roba. Però tinc confiança que me'n sabré guanyar la voluntat. Tot i així, sento com una mica d'angúnia, com si de sobte hagués entrat en un món desconegut i perillós. Però no hi fa res. Sense risc no hauria valgut la pena d'haver vingut al món. Vull rescabalar-me, servir per alguna cosa i esquivar el fantasma de la mediocritat. Voldria ser ben feliç i, si Déu vol, però meu tothom ho serà. Ves que em sembla que ja hi sóc a mig camí. Avui en Tomàs ha promès ensenyar-me l'entorn de Comarquinal. Potser que anéssim cap allí, deu fer bonic. Cap als horts vols anar tan mudada? Si no hi trobem ningú, tret d'un ramat de xais o un pagès que llaura. Oh, sí, Tomàs, veure llaurar de prop. Jo no ho he vist sinó passant amb el tren. Voldria conèixer tots els racons de Comarquinal. No en tenim, de racons. Fem moltes reformes gràcies a l'alcalde. I no ho dic perquè sigui parent nostre, però s'ha proposat transformar Comarquinal en una Barcelona en petit. Què són aquests camps? Els corders que trenen el cànem. Mira, allí, els veus enmig del camp? Ah, sí, ho veus, Tomàs, com no costa gens ser feliç. Només cal fixar-nos en les coses, fins i tot en les que no tenen importància. Una miqueta de bona voluntat, oi? Sí, Laura, jo ja sóc home de voluntat i tu sóc també ho sóc molt, que ens ve de família. Vull dir que quan algú m'ha volgut fer creure una cosa per l'altra, amb un parell de Miquels li n'he tret les ganes. El sol ja es pon darrere el serrat. Encara no vols tornar-te? Fosqueja. Quan vulguis, però és que estem tan bé tots dos aquí sols. Que et fa por, la gent? No, però m'agrada més estar amb tu i parlar de... Ja us ha passat alguna cosa. Potser la Teresa. Vols que ens hagi passat amb la Teresa? Costa tant fer estar acostant les dones! Doncs bé, de què volies parlar-me? Ah, sí, parlar-te de tot i de res. Te'n desdius. Tens secrets. No, Tomàs, sols vull parlar-te de tu i de mi. Els nostres pensaments que han de ser els mateixos per tots dos. I només estant sols ens coneixerem bé. Que ja no te'n recordes, les ganes que tenies abans d'estar sol amb mi per en Roma. Sempre hi estaria de sol amb tu. Però abans era per entretenir l'estona. I ara ja no ens fa falta paraules per entretenir-nos, oi? Tomàs, si algú ens veia. Qui rai, que és molt sol. Tu t'agraden les portes ben tancades. T'asseguro que no som els primers que venim aquí. Si aquests marges poguessin parlar, quantes d'aquestes mosses que van amb els ulls baixos per la plaça es tornarien vermelles? Això són mentides que feu córrer els homes al cafè. Val més parlar de les nostres coses. Vull dir que hem de tenir la voluntat d'entendre'ns. És la nostra obligació per defensar-nos. Defensar-nos? Vols dir que ja comencen a parlar de nosaltres? Res d'això, Tomàs. No m'estranyaria gens.
I el primer de tot serà l'oncle Llibori. Em té rancúnia perquè quan anem de cacera jo encerto els trets i ell li fa por l'escopeta i sap que ho endevina. També m'enveja perquè tu ets una dona com no en corren. En canvi la seva, la tia, parlava papissot i li faltava un dit de la mà dreta. Provarà d'ensibornar-te contra meu. Perquè de solter jo havia empaitat quatre mosses de pagès que no tenien res a perdre. I ell no sap què el faria, que allà de seguida tan sols li preguntés per què van haver de casar-lo amb la tia correcuita les hores que estudiava per capellà. Anem de pressa, Tomàs, tinc fred i m'esparvelles. Això que et conto? Ja te'n podria explicar d'altres que et farien trencar de riure. No vull pas saber res més de ningú. Voldria viure en repòs tal com em figuràvem venint a aquesta terra. Molt bé, noia, com vulguis. Ja ho sé, que sóc un salvatge. Que no sé les coses que tu saps. Però t'estimo tant. Tomàs, tinc por. De què? De perdre't. Que no em fugis dels dits com aquesta boira. No sé per què em sento tan estranya. En dos dies que fa que sóc aquí et veig d'una altra manera. No tan a prop meu com aquest mes que hem anat sols pel món. Voldria que fossis un pobre com jo. Des d'ahir només sento parlar de diners i em fa por saber que en tens tants i m'avergonyeixo de ser una pobra. Ja han començat a retreure, tu. Així vols dir que m'ho retreure? No pas, davant teu ni meu. Encara que millor que tinguin enveja que llàstima. Com més enrenaran, més flocs i vestits et compraré. Tomàs, prefereixo que li facis costat. Vull que els enlluernis. Així sabran que he triat la dona, gos meu. Més m'agradaria viure com tothom. Preferiria que m'estimessis en comptes de tenir totes les riqueses del món. Permetin-me que feliciti els nuvis. Mossèn Joan Serra és l'organitzador del nostre museu episcopal. Són 25 anys d'anar i venir per pagesies i ermites a la recerca de tresors artístics mal guardats i sovint exposats a les conxorxes mercantils d'alguns rectors amb els col·leccionistes americans. I entén molt, mossèn Serra, encara que sembla que no hi toca. Ah, sóc el capellà més desacreditat del nostre incomparable pla de comarquinal. Però digui'm, vol dir que sabrà acostumar-se al repòs d'aquest racó de món? Si no volia pas cap altra cosa des de fa molt de temps. Ah. No fa pas massa que ho deia el meu marit. El desig més gran que ara sento és poder reposar de debò. Tingui en compte que és un vici tan dolç com perillós. De vegades l'esperit i tot s'hi adorm. La nostra boira és terrible. Noia, a tu que t'agrada tant llevar-te tard, ja et veig de cap a l'infern. Li costarà fer-se el nostre paisatge auster, però comarquinal és ple d'encisos. Només cal anar-los descobrint a poc a poc. I tant, qui l'ha vist i qui el veu. I amb aquesta empenta que du, d'aquí 10 anys estarà desconegut. Ara que ve l'hivern, és allí, al pas del Rieral, on li recomano pels migdies de bon sol. Enlloc més no es trobarà tan recollida i tan lliure per seure a llegir tot veient el pla assolellat fins als peus del Collet Negre. Sí, i vostè ens acompanyarà a les estones que li vagi. Podria ensenyar-nos totes les meravelles de comarquinal. Pensi que cada 100 passos tindrem un punt de vista nou. Els turons d'un color diferent, els Pirineus al fons. De cara a l'estiu... Bé, mossèn, nosaltres l'hem de deixar. Se'ns fa tard i encara hem de visitar els oncles. Ah, doncs no, no. No us molesto més. I Laura, molt benvinguda a comarquinal. Tomàs... Tomàs, podríem anar a veure els objectes que guarda el museu? Què et passa? Veig un fet de cara com no t'havia vist mai. No t'ho pensis que vulgui anar d'un costat a l'altre amb aquest home. És mig beneit, que no n'assol pels carrers. Aviat tot comarquinal se'n riuria de nosaltres. Però per què? No el volen a cap casa. Li diuen mossèn Ferrovell, perquè amb tres o quatre capellans més es gasten els diners de les caixes de les ànimes per comprar totes les rampoines que troben a les cuines i golfes de pagès. I encara no tenen prou que van a pidolar l'Ajuntament. I fan combinacions amb el senyor bisbe per treure pessetes dels propietaris que volen semblar savis. Tomàs, no diguis això, és un home de bé. De què el coneixes? Per mitja dotzena de paraules que us heu dit? Perquè t'ha parlat amb gestos de sants, com fa les velles maniàtiques per xuclar-nos la venda. Però jo, que conec la gent d'una hora lluny, t'asseguro que no trobo un cèntim de tu. Però que no hi has vist els ulls, aquesta mirada tan clara que té de mirar. Diu la veritat. Sort que és vell i estantís, que si fos jove... Ah, què pensaria si fos jove? Que potser el trobarien amb el cap obert d'una garrotada. Ai, de mi, què pensaries, Tomàs? No res. Ja t'he dit que sóc un salvatge, que no estic fet per tractar amb persones com tu. I anem, que si algú ens veus pensar que estem fent comèdia i l'oncle Llibori ens espera. Sí, anem, però arribarà un dia que em donaràs la raó. Oncles, perdoneu el retard. Només he vingut a saludar els nuvis. No vull deixar gaire estona sola la meva germana Madrona. La Laura ha volgut que li ensenyés les rodalies de comarquinal.
plaça. Tothom ens saludava. Haguéssiu vist com es miraven de reull a la Laura. M'ha agradat passar per davant del Cafè Continental. Hi havia l'oncle Narcís. No ha gosat saludar-nos. Un altre oncle? No me n'havies parlat mai. No ens tractem d'ençà que en unes eleccions de regidors va falsificar l'acte del pare. Sí, és ric d'ençà de la guerra dels carlins. És llavors com baratar uns diners d'un parent solter que era liberal i que es va amagar en uns pallers. I com que en Narcís coneixia, l'amagatall va descobrir-lo. I els carlins el van afusellar. Que estàs cansada? Molt cansada, però és de sentir dir aquestes coses que no havia sentit dir mai de ningú. Oh, és que per petit que sigui Comarquinal, ja veus que hi ha gent de tota mena. No passa com a Barcelona, on es coneixen la meitat dels tràfecs. I com que ja hi esteu fets a veure molts i d'estranys, no feu tant de cas com nosaltres. I aquesta boira que ha tornat i que no ens deixa? Ai, si Nostre Senyor hagués d'escoltar-me, li demanaria una cosa de tot cor. Que tota aquesta boira es tornés com pedra i en servís de muralla perquè la gent dels altres pobles no poguessin venir. I perquè nosaltres no poguéssim anar-nos-en de Comarquinal. Així es perdria el rastre dels camins de Barcelona, que és la perdició del nostre jovent. Ja veus que també en sabem a fora. Vull dir que tant en Jovenet com jo no ens canviaríem pas per cap senyor de Barcelona. I la tia Madrona com està? La meva germana no surt de casa. No està bona. El metge ha manifestat la conveniència de fer-li una intervenció per tal d'extirpar-li un tumor. Però ella s'hi nega. No vol que cap home li posi les mans a sobre. Li fa bé. No vull pas contrariar-la. Val més deixar-ho tot a la voluntat de Nostre Senyor. Bé, jo me n'he d'anar. No vull deixar gaire estona sola a la meva germana Madrona. I a veure quan us determineu a donar-nos un hereu. Si Déu us deixa arribar l'hereu bé, ja cal que tingueu cura a pujar-lo. Ja sabem quins exemples donen a vegades els hereus. Pobre Joanet. Em fa llàstima perquè és un miserable amb diners. Com si tots no sabéssim que no vol deixar operar a la Madrona per no pagar la factura del metge. Que no, pare, que és ella. Que no deixa que cap home li posi les mans al damunt. És una dona molt escrupolosa. Porta un abric preciós. Bona planta, oi, oncle? Mira-la bé. És cosa fina. Tens uns cabells preciosos. Té, per quan vagis al teatre. Em torna molt bé amb la pell i blanca com ets. Massa, massa per la meva Angelina, que no sap lluir. Que només gasta els cèntims a la cadira a misses. Tenim sempre tancat perquè la claror se'ns menja el color de les parets. Sí, si llevessis d'hora no veuries tan clar com ara, no? Però que he vist la boira aquest matí en una missa. Ves, ara no es creuen que vagis a missa. També van a missa a Barcelona. Sols que allí no hi van per quedar bé com nosaltres. Deus parlar per tu que cap diumenge no t'hi veiem. Sí, als matins a missa. I a les tardes a fer el dimoni. Més de quatre històries podríem contar-nos d'aquestes rates de sacristia, oi, oncle? Calla, Tomàs. Ja saps que no m'agrada que diguis mentides. Això sí que no. Ara mateix... Calla, tot el que sàpies. Si és veritat com si és mentida. Aquí a casa meva no és lloc d'escany. S'han acabat la mena de sangs a Comarquinal. Els nostres convents hi passen fets miraculosos. Veuen visions a còpia de fer dejuni. Però què et penses? Que tothom és com tu, que n'has fet de totes? Calla, filla, que la Laura podria pensar... Esclar que penso, poc o molt. Doncs mira, no val la pena, perquè aquí no és cap Barcelona. Però d'ençà que he vingut només sento contar coses horribles. Quan vingueu a casa, la Laura us ensenyarà totes les coses que s'ha comprat. Valen un grapat de pessetes. Però una xicota bonica, com la meva dona, que sap lluir, s'ho mereix tot. Sí, i recorda, Tomàs, que la teva mare sabia més de fer contes que d'anar a passeig. I la Teresa és la seva estampa. Pare! Què passa? M'ha caigut el mocador. Bona nit, Angelina. Llavori, venia per l'assumpte del mesuer de la sagramentària. Tomàs. El doctor Grau, canonge de la Seu i germà de la senyora Torroella. Jo el possessor de la secreta fórmula d'elaborar carquinyolis de comí. I també el director espiritual del senyor Llavori. Laura, et deixo en molt bones mans. Oncle, pujo les golfes a veure els coloms. Angelina, acompanya'l. I no li treguis l'ull de sobre. Sí, pare. Seieu, sisplau.
deveu estar cansats de tant de rodar pel món. I ara es caldrà una mica de repòs, tant per vosaltres com pels interessos. Certament fora un greu. Sort que vostè, Laura, amb el seu talent, sabrà actuar de fred davant les prodigalitats, a què tal vegada s'abandonaria el seu marit sense una reina inflexible. Però si jo justament el que necessito és que vinc. Qui més entès que en Tomàs dels seus interessos? Però el consell d'una muller és la sort o la ruïna d'una casa. Sí, sobretot tinguent en compte que en Tomàs és un xicot que mai ha donat cap valor al diner. Doncs així que m'aconsellen per no semblar una disbauxada. Mira, seguir les petjades de la Teresa. Veuràs que ella és de les que més s'estimen endreçar armaris que no pas passar-se estones al balcó. Així vol dir que m'he de passar la resta de la meva vida endreçant armaris, només. O seguir l'instint que tota dona que estima la casa li aconsella. Creu-me, deixa't guiar per la Teresa i sense contradir-la. No, no pateixin pas, no seré mai la mestressa. Tinc horror a manar i a ser manada. Però una cosa sí que m'agradaria. Vull que em deixin viure a la meva manera. Si la seva manera és com cal, i no ho dubto, no hi haurà res a dir. Ningú no té dret a dubtar-ho. Potser que anéssim a trobar el meu marit. Llavori, em sembla que hem ofès la seva neboda sense voler. Oh, no crec que sigui tan orgullosa que no pugui acceptar el consell dels que ja tenim els cabells blancs. Sí, aconsellim que em fa prou falta. Però em sembla que la meva manera de viure no serà mai la mateixa que la de vostès. Ja sé que som pagesos. No ha volgut dir això, la Laura. És una qüestió de principis, d'educació. Mira, potser sabrà Déu que t'hagi parlat de la Teresa, però és que li sóc padrí. El seu pare va encomanar-me-la a l'hora de la mort. A més, ella té part a la casa, té un bon dot, 75.000 pessetes, que en 12 anys d'acumular els interessos li fan... 1.200 duros de rèdit. Exacte. Si ho hagués sabut, no hagués anat tan de pressa a casar-me. Això no ho pot dir mai. En canvi, jo crec que la família n'està més que satisfeta. Oi, Llavori? I tant! Em pots estar ben segura. El que passa que el matrimoni és una cadena i hauràs de resignar-te. Resignar-me al cap d'un mes de casada? Però si jo creia que això fora la felicitat. Déu nostre Senyor només fa que provar-nos cada dia per mereixer l'altre món. Sí, té tota la raó. M'ha deixat arribar al matrimoni sense destorbs i ara he de saber-me fer meu el marit que m'ha donat. Teu ja és prou exigent, ja. Ai, es nota que ets jove. Exigent perquè avui per mi. És una actitud molt digna i Déu li ho tindrà en compte. Que ens escolten d'amagat? Ah, no facis cas, és la Beatriu. Acosta't, noia, que coneixeràs a la teva cosina. La Beatriu és la filla del meu germà mort, que mal m'estalviro un mal cap. I no hi ha manera de desabassar-la, d'escoltar darrere les portes. Pobreta, tan sola, esclar. Tan sola? Que és que s'ha queixat! Però si fins avui no l'havia vist mai, encara. Ai, ja ens pot estar ben agraïda, ja. Però d'agraïda no n'és gaire. No sé pas com anies pel món tan sorruda i sense un cèntim. Sense un cèntim? Tanmateix la pobresa és un pecat imperdonable. Mossèn, anem al despatx. Llavori, em preocupa aquest assumpte del mesurer del Pla de Sant Julià. No. Aquest home ha perdut com és que encara no has vingut a veure? La sacramentària... Ets l'única persona que no he vist per casa. Prou que alguns matins vaig a veure la Teresa, però vostè encara dorm. Vostè i som cosines. Tant se val. Tampoc ens hem tractat com qui diu gens. Vine i ens coneixerem. Déu me'n guardi. Què dirien? Aquí? M'agradaria tant que em vinguessis a veure sovint. Amb les estones que estic sola, parlaríem, riuríem, m'ajudaries a fer coses menudes. Oh, de feina rai, ja en tinc, ja. Ai, perdona, no m'ho prenguis mal. Sols era per dir alguna cosa. Me n'hauria guardat prou de fer-te treballar. Asseu. Ja sé que no serveixo per res de bo. Les noies d'aquí no estem instruïdes com les de Barcelona. Jo bé penso que tu i les altres sabeu fer bones coses, sense que hàgiu d'envejar res a ningú. Gràcies a Déu vaig anar a costura fins gran. Aleshores, rai, que el meu pare era viu. Fa molt que se't va morir. 4 anys i 5 mesos. Com és que et fas aquest pentinat tan poc a la moda d'avui? No sóc pas de moda, jo. Si visqués a Barcelona sí que faria estrany. Vols que t'ensenyi a fer-te un pentinat graciós? No, mai. Què dirien a casa? Que poden manar a la teva persona. Només faltaria això. Però un neguit passa a l'Angelina, per si el meu nom fa més bonic que el seu. Demà, si fa sol, podries venir-me a buscar per anar a passejar? No m'agrada moure'm. Enlloc no estic bé com a casa. Només es veuen camisèries pel món. Una noia com tu no pot enraonar així. Ha de tocar-li l'aire, conèixer gent, veure xicots... I qui vol que es fixi en mi?
I tant se me'n dona. Per les intencions que tenen els nois d'avui en dia, no em casaré. A més, els nois no volen noies sense dot. I amb un treballador tampoc m'hi casaria. Perquè per molt pobre que jo sigui, el meu pare era l'hereu. Tu vine i sortirem. A vostè, Rai, ja té minyona que l'acompanya. Sí, per acompanyar-me, sí, però és pel goig d'anar amb tu. Té, vull que tinguis una cosa teva. És per tu. No, gràcies. No es preocupi per mi. Si ara vingués a casa seva, podríem pensar que ho faig perquè em moro de ganes de que em doni coses. No continuïs. Aquest refús orgullós et sabria greu de demostrar-me'l i a mi me'n sabria de sentir-lo per boca teva. No em tractis de vostè. Què? No, gràcies. Agraeixo la bona intenció, però no el duria mai, és una llàstima. Val més que viveixi vostè, que té bon humor i és elegant. No m'agrada que em mirin ni fer enraonar la gent. Me'l rebutges? No voldria. És una llàstima. Em dol que tu i tot vulguis fer-me pagar cara la malifeta d'haver-me introduït a la família. I ets tu qui em fereix. Pobra criatura sacrificada a l'egoisme de les bones persones. L'entenc. Si parla de l'oncle, ningú pot dir que jo m'hagi queixat mai. Potser sense ell. Aniria per aquests mons de Déu feta una perduda. Pensa el que vulguis. O el que puguis. Adéu. Però és que jo no vull pas anar-me'n. Ah, no? He vingut per veure-la, però em sembla impossible que vostè vulgui parlar amb mi. Maria, t'escric ara perquè no tinc son. Tots dormen a casa i és entre aquest silenci quan em sento més a la vora de vosaltres. Per la teva carta veig que encara et duren els dubtes respecte a la meva futura felicitat. Estigues tranquil·la. Sóc tan feliç com no hauria pogut somiar. He entrat en aquesta casa amb satisfacció de tots i en Tomàs cada dia me'l sento una mica més meu. Espero un fill. Em sento tan sola i tinc tanta por. S'han determinat a donar-nos un hereu. Si Déu els deixa arribar l'hereu a bé, ja cal que tinguin cura a pujar-lo. Ja sabem quins exemples donen, a vegades els hereus. Que no es refiïn pas de mi. Quan serà l'hora, jo no seré pas a casa. Senyora Teresa, deixi-ho tot a la voluntat de Nostre Senyor. La de casa necessita que l'examini l'especialista. Com si ningú més del món hagués tingut mai cap fill. A les nostres mares no els calien tants miraments i bé criaven uns hereus prou grassos. Però esclar, en Tomàs humana, diu que som a l'època moderna. I a ella no li sap greu? Com que té la taula parada, la feina feta i vestits per estrenar, ens deixa fer. Ja cal que Nostre Senyor et doni fortalesa, Teresa. Sí, filla, sí. Déu vulgui que tot acabi amb un hereu que prou es convé. Sí, quan arribi el moment ja veurem què té de diferent dels altres. La jove mestressa de Muntanyola ha tingut una noia, una pobilla. És un cas insòlid. No ha vist des del temps de la rebesàvia, que també es va escaure que era forastera. Una noia. Cert que no m'ho esperava.
No puc creure que sigui per culpa d'ell. Un xicot tan sa? Hi ha qui diu que són persones anèmiques. Més bé deu ser per culpa d'ella. Estan malmeses, aquestes noies de Barcelona. Ja els està bé, però orgullosos. Un càstig de Déu. És bonica? Sembla que no retirarà pas a ningú de casa. Té la mateixa verdor d'ulls que la Laura. I quin nom li posareu? Què sé jo. I vos, oncle, que en sou el padrí, què hi dieu? Veuràs, tant el teu avi com el teu pare, com tu mateix, us heu dit Tomàs. Però esclar, tractant-se d'una noia... Tu saps com s'anomenava la seva mare? Pots comptar. Paciència, Tomàs. Ja en tindreu una altra. Un ja és fort i valent. A l'estil de molts matrimonis seriosos, en Tomàs i la Laura ja no varen tornar a sortir més junts, tret d'algun dia de sol que anaven a dinar en algun dels masos de més a la vora. En Tomàs havia reprès les grans caceres amb els amics. A part d'aquesta activitat, esmerçava la resta del temps a donar cops d'ull ben dirigits a les simples tasques agrícoles. La resta de les hores s'entretenia a jugar-se els diners amb mesura o assistia a misses commemoratives d'aniversaris de dols familiars que sufragava. Per ell, la Laura anà esdevenint com un detall agradable, com una joia més del cofret on es guarden els diamants de les àvies, com un element poderós de la seva vanitat que hauria d'ajudar a remarcar l'esplendor dels Muntanyola. La Laura no veia ni sentia ningú. Oblidava tot en què la deixessin amb la seva filla, prop d'aquella flama delicada que era la llum i l'escalf de la seva soledat. Abocada al bressol, sotjava cada nou moviment que descobrien la criatura, cada hora més precís, més regular, més acostat a una futura harmonia intel·ligent. I després el primer somriure. Fins un vespre a començaments de novembre, que va començar a entreveure un canvi d'expressió en aquell rostre delicat, una persistència de plor, un començ de batzegada convulsa. El metge va anunciar la possibilitat d'una meningitis que s'emportà la criatura al cap de dos dies de retorçar-la en espasmes de sofriment. La Laura es va recloure en el seu dolor com en el fons d'una cova tenebrosa i freda on ningú no podia fer-li companyia. Estic content de veure una persona enfeinada en una activitat tan grata. I veig que han endreçat aquesta sala com si estiguessin esperant una visita de compliment. I el que no sap és que jo els porto aquesta visita. Sí. Ja vaig dir-los que el meu nebot tornava de París. Doncs ha arribat aquest matí. Ara és a baix amb la Teresa, que se me'l menja a preguntes. Mira, Laura, ja tenim en Pere Xifrà d'aquí. L'antic estudiant disbauxat i rodamont incorregible ha tornat a Comarquinal després de dos anys de viatge per qui sap on. I aquesta vegada per quedar-te, oi que sí, Pere? És que després d'aquests anys d'absència m'ha commogut veure de nou els indrets on havia jugat d'infant. Abraçar els vells amics de l'escola, respirar la bona olor antiga de la casa dels pares, saludar manteniment les hores del campanar de la casa de la ciutat i l'Àngelus entre la boira dels convents de Comarquinal i passejar amunt i avall per sota la porxada de la plaça. El meu oncle m'ha escrit tantes coses de vostè que em sembla que la conec de temps. Com a tota la família, confio que em deixaran venir les estones que em vagui. Com abans, oi, Teresa? I tant que sí. Ja saps que aquí és casa teva. Ai, l'haguessis conegut de petit, Laura. Era d'allò més entremaliat. Avalotava l'aviram del galliner, va treure un peix de la peixera amb les mans i no se'n sabia anar de casa fins que li donàvem un grapat d'emmallons. I els estius a les Moreres,
Te'n recordes, Pere? Jugant a fet i amagar amb en Tomàs pels pallers amb les filles dels pagesos. Jo us mirava mentre al costat de la mare cosíem i passàvem a l'horari. La Laura mira aquell rostre desconegut i no pot entendre per què tot d'una té ganes de plorar. 3 mesos fins l'abril, de caure la boira, de passar els núvols de l'hivern. Silencis sonors de les sabates ferrades de l'amo quan entra, quan surt, quan torna a entrar. Drinks de les claus dels armaris i del rebost. Clapits de gossos que jeuen extenuats a la cuina i somien caceres fabuloses. El rosari al capvespre, l'escallarín de nostre amo pel carrer, les absoltes que mira el cementiri, fins les 6. L'hora que sovint en Pere Gifreda fa la acostumada visita a casa dels Muntanyó. Tenen prou de claror. Té, Pere. Estem sols, perquè la Laura s'ha visitat la senyora Torruella, que no està gaire bona. Laura, no trobes que és nom de novel·la o de comèdia? Aquí no hi estem fets. Segur que no trobaríem dues laures a tot Comarquinal. Que enyores aquelles terres per on has corregut tant de temps? Déu sap qui deus enyorar-hi. Per què no fumes, Pere, si a mi no em molesta el fum? Si fins recordo que anys enrere, un dia del sant de l'oncle Llibori vaig fumar una mica. Vols provar-ho? Ah, no, no gosaria, no fa tu sí. Tenen sabor d'ambre. Prova, ara rai que estem sols. Sols, dius. No, no, no. Això és per una altra mena de dones. Hauria de ser ben bé en cas de necessitat, o que algú que hi tingués dret m'ho manés, però me'n confessaria. Esclar que vas de fer un paper ridícul, o si ara tu em diguessis que fumés, perquè... Bé, se m'ha girat feina. He d'anar a signar els documents a la casa de la ciutat, que marxaran amb el tren de la nit. Que tornaràs demà. Es passa tan bé la vetlla sentint-te comptar malifetes? Oi, Pere, ara has fet el mateix posat que quan eres petit. I no te'n sabies anar fins que et donava un grapat d'emmallons. Que te'n recordes? Segur que ja no te'n recordes. Me'n recordo prou bé. M'enyoro tant aquell temps. I quan et passava la mà per la cara, em feia tant de respecte com Santa Teresa de l'altar dels Trinitaris. Doncs és per això que no t'ha d'estranyar que et tutegi com abans, per molt doctor que siguis. I el que jo voldria és que tu tampoc em diguessis de vostè, que ja no sóc la Santa Teresa d'aquell temps. Que no sé si m'hi podria acostumar. A veure, prova-ho, Pere. Adéu, Teresa. No cal que m'acompanyis. Bona nit, fill. Que Déu Nostre Senyor el preservi de les temptacions. Que no hagi de sofrir mai. Que triomfi. Que cap mala dona el faci caure en els paranys de vici. Dels pecats horribles. De les malalties innominables. Estàs sola? Fins ara he tingut en Pere de cal notari aquí. Ja és fora? Sí. Ha dit que havia de firmar no sé què d'un plet. Uns documents que han de marxar al tren d'aquesta nit. Se n'han anat. Què et passa, Laura, que no m'escoltes? Així, se n'han anat. No m'escoltes, Laura? I encara no m'has dit que t'agradaria per sopar? Ja és fora, en Pere? Aquell xicot vinc a venir cada tarda a escalfar cadires. I en Tomàs sempre fora. Aviat la gent parla de més. En Pere ve perquè és amic de casa de tota la vida. Prou que ho saps, Filomena. No venia pas tant abans de marxar a l'estranger. Ens agrada que vingui en Pere perquè és un xicot molt agradable, oi, Laura? Si no torna, millor. Així es callaran les males llengües. Les males llengües? Què vols dir? Ahir mateix, en sortir del funeral, em deia aquella serp de la Josefina Vilella. Què li donen les Muntanyola en aquest xicot que el porten embascat a les faldilles? Això et va dir? La
veritat és que vist de fora casa estan, potser sí que tenen una mica de raó. Qui té la consciència neta poc li importa el que parlen. Les dones d'aquí són naturals, plenes de vergonya, sense finors ni compliments. Què li passa a la Filomena? Res, parlàvem d'en Pere. En Pere? És estrany. Fa dies que no se'l veu al casino ni enlloc. He trucat a casa seva i l'he fet baixar. Jo prou que li volia fer prometre que vingués demà amb mils mojons a berenar. Però diu que no pot, que té molta feina. Es veu que s'ha posat molt de moda, Comarquinal. Està enfeinat amb el despatx. Plets rai, cada dia n'hi ha més. Sort et tindrà del seu pare, que és molt eixerit. S'ha sabut espavilar l'avi Gifreda. Amb els diners dels altres no costa gaire. En Pere ja no es mourà més de Comarquinal. S'ha cansat de rodar per l'estranger. Ara el casaran. Començarà a enganyar pagesos i a posar fills al món. I doncs, mestressa, em veus arribar com si no fos ningú? Què fas tan capficada? Què vols que et dugui de Barcelona? Demà me n'hi aniré. Altra vegada? Només seran 4 o 5 dies. Què tens? Per què em vas abandonar així, tan aviat? De què ve tot això ara? Què tenen de més aquelles dones amb què et fas? Tan avorrible em trobes que em vas abandonar de seguida? Digues, quina gràcia és la d'elles per aprendre-la jo? Això són manies teves. Gelosia sense motiu. Gelosa de tu? De què et queixaries? Ja m'agrada que tant o d'hora em demanis alguna cosa. No hi estic gaire acostumat a tu, per no dir gens. Què vols dir? No res, dona. No et facis l'esquerpa, que et conec les intencions. Vine. Què et passa, Laura? Tan malament m'he portat amb tu per ser tractat així? M'has abandonat. I tu? Has fet alguna cosa per retenir-me? Sempre t'he tractat millor que cap altra dona. He fet el que has volgut. Jo que podia manar. Vine! No! Estic acostumat que em cregui. Tu mateixa. Em vaig al casino. Xular el vent a nit passada. Era una delícia. Té raó, una delícia. I quina manera de ploure. Una pluja seguida, clara, amable i bona per la terra. Una meravella. És per això que avui m'he passat 2 hores estudiant, Schubert. Ho tenia tan descuidat. Després ja m'ho deixarà sentir. Però ara parlem. Era contar-li tantes coses. De debò. Ha passejat avui, Laura? Avui al migdia he anat amb la Beatriu al Codolar de la Riera, l'indret preferit del seu oncle mossèn Joan. M'he endut el llibre, però no de versos, no. Feia massa tapat i no se deia amb els versos. Tot era humit i les sabates se'ns enfonsaven amb el fang. Ja se'n recorda que aviat serà el temps de les violes? I se n'anirà la boira. I sap greu? No, però és que no sé què em passa. És com si aquest hivern la boira m'hagués fet companyia. Tant com li agrada el cel ben clar. Però massa claror també em fa angúnia. Quan cau aquest gran sol, com a Barcelona, no sortiria de casa. És com fa aquests dies boirosos que me n'aniria lluny. On? No ho sé, no ho sé. Però avui m'hagués agradat anar d'una volada fins al Collet Negre. No creu que ha de fer una por deliciosa anar amb avió per sobre el Serrat i veure-la així, a sota, amb tots els núvols avall, i que no se sentís res. No veure, ni sentir, ni recordar ningú. Una bona pau per la meva filleta benaurada. Schubert,
No trobes que ha millorat d'ençà que la coneixes? Estava tan trista aleshores. No m'hi he fixat, com que només la veig estones, alguna tarda. Només alguna tarda? Que et sap greu. No, Pere. Qui sap si no voldria que no et moguessis mai d'aquesta casa. Però que tens febre, Teresa? Cremes? Demà també vindràs tan tard? No. Pensa que passem molt de neguit. Com si t'hagués de passar una desgràcia. De vegades, quan tardes, la Laura no s'assossega. Ja no vindrà en Pere avui, esplany. Ja no el veurem. Això diu. L'estimes, oi? Per això, perquè l'estimes tant, no voldràs fer-li aquesta malifeta. Quina malifeta? Tu ja ho saps. Saps a quines exigències et duria aquest desgavell si t'hi abandones? Estima-la, estima-la, que prou mereix aquesta dona desemparada. Però el que no pots fer és dur el descrèdit a casa d'un amic, i molt menys que per culpa teva ell sigui la riota dels fariseus d'aquest poble. No em proposo res, només vull veure-la. No, fins ara sí, només veure-la, dius. I encara no fa una hora li estrenies les mans. És el primer pas, i després no te n'acontentaries, no. No hauries de tornar cap més tard d'aquella casa. Primer moriria. No exageris, saps que això teu és una malura penosa que estona sembla que se t'emporti la vida. No vulguis caure en una feblesa, que temps a venir te'n penediries. Ella no s'hi vindria mai. La dona és honesta quan la volten persones honestes. Però tu vas a aquella casa, dissimules i rius perquè tens un propòsit que encara no te'l vulguis confessar, saps que el dus clavat al pensament. Goses fer la mica un home que t'ha obert les portes de casa seva, que t'admira i et respecta perquè tens més talent que ell. Un home odiós, cruel, que fa mal com una bèstia que té fills a l'hospici. Un home dolent, miserable. Ara el tilles de dolent, com si tu fossis prou bo. Mira, tinc 60 anys i he conegut a molta gent. I no he trobat mai ningú que fos bo ni dolent del tot. No ha de ser. No tornaràs cap més tard d'aquella casa. No podeu privar-lo. No sabeu com són la força d'aquestes coses, com s'emporta l'enteniment. Només se'n pot parlar quan s'ha passat l'experiència. I els sants. No sabeu com són els sofriments dels homes, ni de què són capaços. Tu què saps de mi? Ets ben bé fill de comarquinal que veieu sants a cada cantonada. Una tarda s'escampa la nova que ha mort la tia Madrona. Tot avui que la família es mobilitza per complir, com és de llei, amb el bon propòsit de quedar bé. Cadascú ocupa el seu lloc en ordre rigorós segons el grau de parentiu. Així els Terra Negra i els Muntanyó, vora la difunta. Els cosins i parents llunyans a la sala, per la baix, amb les visites que entren i surten amb el trepig del dol. Quan arriben la Teresa i la Laura, se'ls fa lloc a primer rang. Preguen al peu de la caixa. Sospiren per aquell cor rosegat pel sofriment de tants mesos. Ha quedat molt natural. Quina bona pensada ha tingut aquest matí demanar amb Manostram. Si arribem a creure el metge, no hi érem a temps. No hi entenen en malalts els metges. El que l'ha de consolar, oncle, és la satisfacció d'haver fet tot el que convenia. Sí, no li ha faltat de res. Ni per l'ànima ni pel cos.
d'una sola cosa no la creuré. En les misses. Fins l'últim alè de vida no s'ha cansat de repetir-me. Joanet, no vull més que 12 centes. Però la meva intenció és fer-li dir un parell de milers. Prou s'ho mereixia. Sí. Ha estat una minyona per mi. Una esclava. Una màrtir. Que ha preferit la mort abans de veure's exposada a la tafaneria dels metges. Et deus haver mullat, Teresa. És que quan hem sortit de casa començava a ploure. L'aigua de la pluja rai no deixa taca la roba de dona. Per mi, amb la mullena, el negre millor. No trobes que està desmillorada la Laura? D'uns quants dies ençà fa molt mala cara. Sembla tan trist. És que no està gaire bona dels nervis. El metge ja no sap què fer-li. Fixa't que prim que està el noi Gifreda. Quin escàndol! No sembla el mateix a mig any enrere. Què vols dir, Filomena? No, res. Però no venia pas tant abans de marxar a l'estranger. Vine a veure'm demà a casa. I ara? No vull que ningú pugui dir mai que he estat jo qui ha parlat. No sé què pensar. Pensi el que vulgui. No en tenen prou en fer-se babarotes a casa que han de venir aquí a aprofitar un moment tan trist com aquest. Diu que mossèn Ferrovell els fa de tapadora. Com que és mig liro, li fan fer tots els papers de l'altre. No tan liro com sembla. Jo prou recordo les seves fetes de jove. De jove i de vell. Sembla que encara li dura el tràfic amb la cunyada de Barcelona. M'estranya que no hi hagi una ànima caritativa que gosi obrir els ulls a l'infeliç d'en Tomàs. Som cosins i no m'està bé dir-ho, però tots els hereus de Cal Calçot han estat sempre uns tranquils. D'aquí els ve el motiu. Ja veurem com es decanta aquest negoci. Ja vaig fixar-me com es deixaven llibres, ell i ella. Amb cartes a dintre. Tinc massa experiència per no saber quina mena de correu són els llibres deixats. Sant Rosari, per lo senyal de la Santa Creu. De... I si pogués trobar algú que necessités hipotecar? He sentit a dir que no li fora difícil que els estalvis li llevessin del 18 al 20%. Vingui'm a veure el despatx del bisbat qualsevol tarda la setmana entrant. Ara no és moment de parlar-ne. Però em sembla que no trobaré res que li rendeixi més enllà del 12. Miri si pot ser el 16. Però res que pugui semblar un esquer per ningú, eh? Ni un dogal. No. La tranquil·litat de consciència és primer que els guanys. No pateix, només faltaria. Veuré el que puc fer. Salva Maria plena de gràcies, senyors apòstols. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneïda és el vostre Sant Ventre. Què? Què diu en Pere? Sembla que no estiguis tranquil·la, Laura. Anem a dir una part del rosari amb les dones. És que m'imposa de veure aquelles cares tan tètriques. Potser voldries que riguessin en un dia com avui? És que em fa angonia perquè l'oncle llavors no em treu els ulls del damunt. Què vols dir amb això de l'oncle? Res més, que em fa angonia. I doncs no el miris i se'n cansarà. Jo no em miro cap d'home, sinó de seguida es creu en qui sap què de nosaltres. Ah, mira, ja el tenim aquí. Ja era hora, no et sembla? Què vols dir? Què vols dir? Feia dies que no se't veia, Angelina. Sí, he estat 3 setmanes fent exercicis espirituals a les esclaves. A perdre el temps ja heu anat. M'hi volguessin a mi. Us explicaria cada història de confessionari que no us vagaria pas d'avorrir-vos. No li facis cas. De què ha parlat? Res. En Tomàs, com sempre, que ens vol fer avergonyir amb les seves barbaritats. Sí, sí, barbaritats. Ai, noi, ja cal que nostre senyor et conservi l'enteniment. Sí. I qui us feia les pràctiques? Mossèn Ramon Casassa. Parla també. Sobretot l'últim dia ens va explicar no sé què del diable i de l'infern, que no el vaig acabar d'entendre, però em vaig quedar tot esborronada. És un sant perós. A dalt de la trona tots ho semblen. Ten compte com parles. Faràs esgarrifar la teva senyora. Les dones de casa rai, les tinc acostumades a escoltar les veritats. S'han acabat la mena de sants d'aquí. No ho cregui.
Es compten que hi ha alguns casos de visió i altres fets sobrenaturals en el convent de les esclaves i a les mosteles. A mi tot això fa molt de respecte. El que no volen divulgar en vida de les monges. No se'n parla fins després que es moren. Els convells de Comarquinal passen fets miraculosos més que la gent no es creu. És que a còpia de fer de junis es mig moren de fam. Doncs mira, jo, mossèn Ramon Casassa, sempre l'he tingut per un apòstol. Sap de tot. Massa. I tan guap. Fèiem cua el vespre en què va confessar. I quan beneeix, mou aquelles mans tan blanques i senyores entre les blondes del Roquet. Us puc assegurar que és un golafre. Encara me'n recordo quan anàvem a caçar junts. Tenia una gana que no s'acabava mai. Prou, prou, irreverent. Irreverent? Perquè els conto coses de mossèn Ramon que ja saben. Abans tot sovint me'l trobava al tren, esparverat com aquell qui no vol ser vist. Sempre deia que anava a visitar companys malalts a l'Hospital de Capellans de Barcelona, però des que rumbeix aquella majordoma tan enfervelenada que se li han posat bons tots els amics. Calla, calla, que si Déu no té pietat, et condemnaràs. Ah, llàstima de la pobra madrona. No m'hauria passat a mi. Mai hagués hagut de lligar-la per fer-lo operar. Ja n'hi ha estalviat de diners en Joanet, aquella pobra noia. Oh, i tant, si la feia menjar a la cuina i la feia dormir en un llit de ferro, com a l'hospici. I ara, per més que ell parli de les misses, com que nosaltres no les comptarem, estic segur que li escativarà la veritat. Requiem eterna donaeis, Domine. Requies cantim pace. Amen. M'he hagut de fugir, com em pesa per una estranya força, per la necessitat de respirar l'aire net dels camps feliços, que ignora les misèries de les persones discretes que es vesteixen de fosc per anar a resar una part del rosari davant d'una dona obtusa que s'ha deixat morir a poc amb un entossudiment esclau. Veure els rostres dels oncles, dels amics, dels cosins, els que enviaven plans de condol formulari. Respira. No m'he pogut acostumar a veure't a les tardes. T'estimo, Laura, t'estimo. Per culpa meva t'han fet mal. I no t'abandonaré perquè t'estimo massa. No diguis aquestes coses que fan de mal anomenar. I en aquest to que semblen un pas de comèdia. I fent malbé en paraules estranyes aquest bon moment que no ha de tornar més. Mai més? I doncs tu què creus? No sé res. Només sé que aquell home terrible no té dret a retenir-te. En Tomàs m'ha fet tot el bé que ha pogut. És com si jo hagués caigut en una trampa per culpa meva i ara no és pas cosa de sortir-ne de mala manera. I ara deixa'm, sisplau, no, que preu. Deixa'm.
El bosquet del Rieral és on us trobeu? Ens has vist? Déu ho ha permès. Per vergonya de tots dos. Avui ha estat el primer i últim cop que hem parlat sols. Per què ments, si no pot ser? Estimant-vos, us hauria estat la mort no veure-us. Ments, perquè no ho digui en Tomàs. No mentiré mai. Si en Tomàs pogués entendre'm, ja li hauria explicat. Però si en Tomàs em mantengués, ja no ens passaria aquesta desgràcia. En Pere m'ha seguit a lluny. Però tu no l'has deixat de seguida. No podia. Estava com retinguda. Ai, sí, és clar. Et sabia greu. M'hi estava amb tot el goig de la meva ànima. I t'ha dit que t'estimava? Sí. I goses dir-m'ho aquí? Dins d'aquesta casa? T'ha besat ell? Sí. A la boca? Tant t'agrada? No ho sé, però d'ençà que el conec em faig l'efecte d'una altra persona que sofreix unes angúnies com mai no hauria cregut de ningú. De Barcelona ens havia de venir aquest afront. I per què el necessites, un altre home, digues? Un altre home? N'he tingut prou i massa amb un. En Pere no l'he de veure més, tot i que no me'n sé estar. Però t'ho dic perquè m'ajudis, Teresa. Perquè t'ajudi? Sí. Perquè t'ajudi? Ja veus on ens ha portat el teu modernisme. Aquelles rialles, els vestits, el desvergonyiment de lluir els braços i les cames per fer l'estrangera. Gràcies a Déu, fins ara no ens hi havíem trobat mai a casa nostra. Ni la mare ni l'àvia no llegien gaire de pressa, però els hauria caigut la cara de vergonya si haguessin pogut pensar que anys a venir una de les mestresses muntanyoles passaria la vida ajaguda, amb flors al pit i un llibre a les mans, com una dona de món. Ja veig que no tinc defensa, ni vull provar de tenir-ne, perquè tu i jo mai no ens entendríem les mateixes coses. Ai, sí, esclar, ja ho sé, que ets sàvia. Però no t'ho envejo, ni envejo res teu. I ara, tot això no et valdrà. Fes el que et sembli, mal vulguis dir-ho tot en Tomàs, però seria una malifeta. En Pere no l'he de veure més. Quin càstig et sembla pitjor pel mal que m'he fet? Si tu t'hi trobessis, Teresa! Si jo m'hi trobés! Déu sap que hauria tingut prou consciència per callar-ho i no m'hauria anat a trobar amb ell pel Rieral. No te m'apostis, que em fas olor. No el veuràs mai més. Ni jo tampoc el veuré. Serà el teu càstig. No el veuràs mai més. Si no, jo ho diria tot comarquinal. Sabrien que la barcelonina, la mestressa de Muntanyola, és una mala dona. Passen els dies i les dues dones gairebé no es parlen. Una claror de cendra enteranyina el pla, la boira s'immobilitza. Ella, cada casa, cada arbre, cada individu. Nit d'insomni per la Laura i per la Teresa. Paroxisme d'angoixa, de desvari. La Laura no dorm en tota la nit, sent que ha arribat al límit de la seva aventura conjugal. Caldrà que la gent acabi per tenir raó. Comarquinal la rebutja per inadaptable, per subversiva a les seves lleis, per arribar forastera en aquesta gran casa i avui se sent més forastera que mai. Ara pensa que no li costaria gens d'anar-se'n sense dol de deixar i no veure mai més aquest home que menysprea i que és el seu marit. A la seva cambra, la Teresa pensa en la usurpació d'en Pere, del seu Pere, i en la fosca de la nit es desborda la ira contra la insolència d'aquesta sobrevinguda. Vestida com una còmica, com una dona de món que només pensa en ensenyar els braços i les espatlles als homes. Una morta de fam que ha vingut de Barcelona per malgastar els diners guanyats pels avis. Diners que totes les antigues mestresses de la família s'han esforçat en estalviar. Encén el llum sense més ni més. No sent, no pot suportar la foscor ni l'horitzontalitat del seu cos. S'ofegaria. Seu. Es desabriga. No sent la fredor de la nit de novembre. No pot més. No pot més i decideix que ha de separar en Pere d'aquesta dona valent-se dels mitjans que calgui.
l'escrupolosa Teresa. No he tingut més remei que ser-ho. I fins a la mort ho hauria estat si no haguessis vingut. Tu en tens la culpa, barcelonina afamada, que t'has aprofitat dels diners del teu marit per fer pecar de pensament als altres homes. Perquè ets blanca i bonica i perquè creus que tot se't pot perdonar fins no tenir vergonya. Però jo, si sabessis, també sóc blanca i fina. En el meu cos no hi ha ni una arruga enlloc. Si en Pere em veiés nua amb la cara tapada, no em coneixeria. Però no m'ha pas de veure. Fins a morir em consumiré en aquest foc que Déu m'ha imposat com a prova. Només vull una cosa de tu i prou. Que em diguis la veritat. Dir la veritat, si és més senzill que dir mentides. Quants dies fa que no has vist en Pere? En Pere? Ahir se'm va seure al costat de l'església dels Felipons. Ah, devies veure que la Filomena us mirava. És per això que te'n vas anar al llit d'espantada que estaves. Ens espiava aquesta trista dona. Si no m'espanta, ens hauria pogut veure tothom. Us estàveu al racó més fosc i la galta d'ella et fregava la cara. També ho hauria pogut veure tothom, això? Déu sap que me'n vaig separar de seguida. Però t'agradava? Això sí. I on us veieu més? Enlloc. I tu? No hi tens res a veure amb ell? Vull dir, intimitat? Hi tens res a veure? Ets maligna, Teresa. Sí, seré allò que vulguis que sigui. Només que em prometis que em juris una cosa. No veure en Pere mai més. Te l'esquivaràs. No ho juraré. Ni tan sols puc assegurar-ho perquè no tinc a ningú més. No ho vols? Perquè et penses que podràs enganyar el meu germà i a mi? Però tot comarquinal ja sap la teva vergonya. Em respons amb astúcia perquè no et pugui entendre. Perquè no vols deixar en Pere, perquè no en tens prou amb un home. En necessites un parell o Déu sap quants. I justament t'ha fet goig ell. Però en Pere no serà per tu, perquè te l'arrencaré de les mans a mossegades. Me l'hagués de condemnar-m'hi, no te'n gaudiràs. No ha de ser per tu ni per mi. No deixaré que me'l prenguis. Que te'l prengui? Però és que és meu de tota la vida. Ell no ho sabrà mai, perquè no sóc prou jove ni bonica de la cara com tu. I perquè sóc massa decent. Però tu, que ho tens tot sense haver-t'ho guanyat, me l'havies de prendre per besar els seus llavis i tenir-lo tot d'ell de cap a peu! Hosti, que sembles el dimoni de l'Ipsa! Ell ja ho sóc! Tu m'hi has fet tornar. Si faràs condemnar-me, però tant més. Sols que en Pere no sigui per tu. No et vindrà d'un. Prou que en trobaràs d'altres, d'homes. Laura, mira, Laura, escolta'm, tria l'home que més t'agradi i t'asseguro que jo faré callar tothom. Ni tan sols en Tomàs no en sabrà res. Et guardaré el secret, tant si en vols un com si fossin deu, però deixa estar bé, Laura. És per això que m'has fet tot el mal. Series mestressa de cotxe, et serviré tota la vida. Té, si vols les claus. Aquesta és la del calaix de la plata, aquesta és la de l'escriptori del pare i aquesta és la de la caixeta dels homes. Té, pren les claus, Laura, sigues mestressa. No, no em voldria, per no veure ni veure ningú més d'aquesta terra. Laura, té, pren les claus. Que no vull res ni de tu! Santa, que només penses en els homes tapada fins al coll per ganes que et vegi nua! Deixa estar en Pere i faré tot el que em manaràs. Tria l'home que més t'agradi i t'asseguro que en Tomàs no ho sabrà mai. Mai, no ho sabrà mai. Què hi veus en el món? Com te figures que sóc jo? Guarda tots aquests homes que em proposes, no en necessito cap, però que hi tens de la consciència, Teresa! Sí que hi tens, tu! Que hi tens! Que deixes la casa del teu marit per anar amagat-te per les esglésies fosques i per les rieres amb un estrany. Deixa-la estar, i no me'n recordaré més. Laura, digues, series mestres... Mira, Laura, m'he entretingut una bona estona a la cuina en una operació molt curiosa i practicada des de temps antics pels criadors de canaris. Cremar els ulls d'aquestes bestioles amb una agulla roent. Ja veuràs amb quina dolcesa canta enyorat de la llum del cel. Què et passa? Què li passa a la Laura? Passa que ella o jo hem de sortir d'aquesta casa.
Si tu tens poca energia que no sàpigues imposar-te, jo ja no vull més a prop meu una mala dona com ella. Així tot allò que em van dir d'en Pere i que no m'he pogut treure del cap? Quan una persona té ganes de fer parlar la gent... Què vols dir? Que aviat parlen a la nostra terra. Sí, però de vegades tenen motius sobrers per mal parlar. Així és cert. Veritat, Laura? De vegades, els de fora a casa saben més que la família. Pregunto a qualsevol que trobis. Tot Comarquinal els ha vist junts i amagats. Deixeu-me, deixeu-me, gent horrible! Déu us ha de castigar! Són les maldats el que Déu castiga. Vull anar-me'n, no veure-us més, ni veure aquesta boina, ni aquesta casa podrida de males accions! Aquesta casa? Que t'ha tret la misèria del damunt, la fam de la boca? Tu vares venir a buscar-me! No vas pas fer-t'ho dir dues vegades per venir-hi. Ja tenia raó l'oncle Joanet. Els barcelonins teniu les dents tan esmolades que allí on hi ha menjar segurs hi aboqueu de cap! Vull anar-me'n, no sentir més aquestes males llengües ignorants. Per saber què us ensenyen a Barcelona, prefereixo més no ser sàvia a la teva manera. I ets tu qui gosa parlar així? Sant d'entremig de sants de l'infern, però ho saps el que puc dir-te. Què? Què pots dir-me? Una dona com tu, qui l'ha de creure? És cert que tu i en Pere sou amants? Si tot Comarquinal ho ha vist. Barba. És. No podran dir que et tenim tancada la força. Fes. Surs de casa nostra pel teu propi gust. No podràs dir mai que te n'hagin tret. On va, Laura, que no es troba bé? Me n'he anat a casa. Si sabés què m'han fet, què m'han dit, no hi tornaré més. Que siguin possibles aquestes desgràcies. Això d'avui és la conseqüència de l'error d'un dia, d'un mal moment. I el pitjor és que no podem culpar ningú d'ells. Tant vostè com el meu nebot han donat motius sobrers perquè la gent malpensada natural endevinessin allò que vosaltres no dissimulàveu. Vull anar-me'n, no veure més aquesta família d'hipòcrites. Però sé que és difícil fer callar les llengües. I no és que la gent d'aquí siguin pitjor que els altres, no. La repressió ens fa com un llevat d'hipocresia que ens torna més amables, més dissimulats. Tants sants per tot arreu, me n'aniré. Laura, una darrera cosa vull saber. Parli'm d'en Pere. Pere? L'he estimat molt i no em sap greu. Abans. I ara? Això vol dir que no tant. No tant, perquè el Pere de debò no és ben bé el Pere que jo creia. I si ho hagués estat, vostè hauria pogut ser allò de què els altres la culpen? Em fa l'efecte que sí. Però el Pere que jo volia em sembla que no pot ser lloc. I ara? Què farà? Doncs me n'aniré. Sense greu? Amb molta greu, perquè ell m'ha entès en unes coses com ningú més en el món. La Laura ja sent fred. S'adona que va vestida d'una manera impròpia d'anar pel carrer. Pensa esperar-se a casa de l'oncle, el senyor Lligori Terranegre, fins que vinguin a buscar-la. Mal per mal, prefereix algú de la família que no pas gent estranya a la qual caldria posar amb antecedents. Estic espantada quan sàpiguen que he parlat amb vostè. No pateixis. No vindrà d'una mica més de malvolença. És per mi que tinc por, que l'oncle no s'enfadi.
anar-te'n així de casa, filla. I si la gent ho sabés? No volien pas cap altra cosa, ells. No diguis aquest pecat. Jo sé quines eren les intencions de la Teresa. Va ser tu que no vas saber comprendre-la. I posar-se a parlar clar. Vas abusar una mica massa d'aquella casa. Perquè a veure què hi havia de cert amb això d'en Pere de Cal Notari. Tothom diu el que li sembla. Encara que jo no m'he cregut mai res. Sempre vaig dir que eren les males arts de la Torroella perquè no va poder casar ni en Tomàs ni en Pere amb la seva filla. Ara, en Tomàs va fer molt mal fet de deixar-te tan sol amb aquell xicot. Perquè no m'estranyaria que en Pere s'hagués encantat de les teves gràcies. Perquè les tens. I amb els vestits que porta sempre, que jo no hauria permès en lloc del teu marit, n'hi havia prou per fer tornar boig a qualsevol home. Adob, però, bé n'hi haurem de trobar. Perquè tu no vas pas anar sola pel món, oi? Oi, Laureta? Gràcies a Déu, no he tingut cap debilitat. Si no t'hi has trobat, t'hi pots trobar. Ens hi podem trobar tots. Laureta, vull ajudar-te perquè ets jove i ets bonica. I ets una bona persona. I com tu, no hi és mai cap noia. I si ets bona minyona, cap dona no se't podrà comparar com a final. Perquè tu mereixes tot. Tot i en Tomàs no se't dins. Jo et porto clavada a l'enteniment. Perquè no sóc tan vell com et pensa, saps? I encara podria fer totes les bogeries d'un jove. Seràs bona minyona, i Laura. Perquè no voldràs que m'acabi de tornar boig. Perquè el que li ha passat a l'un li pot passar a l'altre. M'entens, oi, Laura? Seràs bona minyona, oi? No em toqui! Però, què et passa? Que vol de mi? Vostè i tot té poc i d'home repugnant! Però què et figuraves mal pensada? I això que m'acaba de dir ara, què? Però què? Què t'he dit? Ai, Déu meu, si amb tothom fas igual, ja et planyo ja, desgraciada! Al més, surt de casa meva! Es pot saber què li passa? Res, desgràcies de famílies. Aquesta noia ens portarà molts disgustos. I no m'estranyaria que acabés malament del cap i tot. Si jo fos de tu, no hi posaria mai més els peus en aquesta casa. Mala idea va tenir el meu cosí de casar-se amb tu. Els has enviat a buscar? Sí, ja són aquí. Han entrat per la porta del jardí. Passeu, passeu. Anar-te'n així, de casa del teu espòs. Però diu que està ben penedida i que vol tornar. Oi, oi que sí, Laura? Angelina. Tornar. Ja ho sents, Tomàs? Diu que vol tornar. Te n'has anat de casa pel teu gust. Però ara sóc jo qui et treu de casa. Però on aniria? Si no tinc a ningú més, si sabessis l'oncle... Torna amb la gent de Cal Notari. És amb ells que t'has d'entendre. I si en Pere no la vol, mossèn Ferro Vell ja li trobarà acomodo. Laura! Cuidado.
On hem d'anar? On tu vulguis. Me n'he anat a casa i després he intentat tornar, però ells me n'han tret. L'oncle Llibori també, perquè volia de mi no sé pas quina cosa horrible. I és per això que has vingut? I només per això has vingut, perquè ningú no et vol? A sols de pensar que una hora o una altra potser vindries com ara, em feia tant trasbals com si em posés malalt. Però volia que vinguessis per voluntat teva, no per força. Ja hi vinc, Pere. No, Laura, no. Si et mires al mirall, t'adonaràs que no és així com es va veure enamorat. Em dic d'il·lusió, però els teus ulls traeixen l'espant que t'ha donat tota aquella gent. No me n'he d'aprofitar pas. Tu i tot em rebutges. Si sabessis com he viscut tots aquests dies, amb la il·lusió que potser et veuria entrar per aquella porta. Però sóc més exigent. Et vull per mi sol, voluntàriament. No així, en un acte de desesperació, com un naufrag que s'ofega el primer guant que troba. Per desesperació, dius? A què ve aquesta desesperació? Per què venies a malmetre la meva pau d'abans? Sola amb en Tomàs, tard o d'hora ens hauríem entès. Però tu vas venir-me a omplir el cap d'il·lusions, a fer-me adonar de coses que mai no hauria pensat. He fet que la gent s'avergonyés de mi, que em treguin de casa, i ara em vens intrus tot escrupolós que no vols saber res més de tot allò que vas dir-me. Un altre mitjant d'aquesta terra! No, sí que et vull, però no pas en el moment d'ara i en aquest estat. L'amor també té les seves exigències. Exigències? Però si no tinc a ningú més, ni vull a ningú més. Ells han dit que jo era la teva amant, que si no havia caigut avui en aquesta debilitat i cauria demà, doncs donem-los de seguida la raó. L'oncle ha volgut ofendre'm, ha provat d'aprofitar-se del dret que deu donar saber que sou la dona de tothom i cal que ho sigui. Tu has començat fent-ho creure i ara has de complir-ho. Amb aquest criteri no et voldria mai. M'has fet tot el mal prometent-me qui sap què de la felicitat. Doncs provem de buscar-la. No tinc cap més altra dèria en tota la meva vida. Sé això que m'han dit les bones persones. Anem a qualsevol part del món, on tu vulguis. Seré la teva amiga, una dona perduda, perquè les dones com jo es veu que ja no podem ser res més. Però Laura, bé, malmesa per culpa de tots. No, perduda, guanyada per mi. I la voldria per mi sol, però no passa així com se'm presenta ara. Els mitjos sons que ara van a les novenes sabran que en Pere em rebutja. Se'm vol treure del damunt perquè ja no vol compromisos i perquè ja no li faig cor. Ah, si no et rebutjo, només vull que et calmis, Laura. Sí, ja les entenc bé, aquestes excuses. I aquest somriure també, tan prudent, tan amable, em ja s'ho treuen de prop. M'has ensenyat a estimar-te d'una manera com jo no sabia encara. Però esclar, aquest no és el moment ni en aquest estat. No, no te m'acostis, no podria. L'amor també té les seves exigències. Dalt del tren, en seure entre els coixins, la Laura s'adona que se'n va de debò, més pobra que abans d'anar-hi, lliure i sola. El tren marxa lentament, deixant la ciutat abrigada per un vapor fumós, rogenc, que la preserva de dany, que li guarda els bons i els mals pensaments. Ara, al punt que deixa Comarquinal per sempre, la Laura s'adona que havia deixat clavades unes arrels invisibles en aquesta terra que l'ha repudiada. La greu campana de la catedral assenyala una agonia. Demà les persones pietoses vetllaran un difunt amb disciplina rigorosa. Des de la finestra del tren, la Laura veu el cementiri que guarda la seva criatura, morta abans d'haver-la pogut estimar, oblidada abans de temps per amor a un home que ella no ha estimat prou, i plora un doll de llàgrimes vehements per amor a les persones i a la ciutat que ara figura que no veurà mai més, ara que se n'allunya per sempre. Fatalitat de no poder estimar sinó el que ha passat o el que mai ha de venir. Amor per l'absent,
pel núvol, per la llunyania inabastable.